Diferents col·lectius d'esquerres pensen que el Dia de la Hispanitat no hi ha res a celebrar perquè es tracta de l'inici del genocidi més gran de la història. Organitzacions independentistes de Palma s'han sumat per primera vegada a aquesta contracelebració. A Barcelona, una manifestació multitudinària mostrava el seu rebuig a la festa de la Hispanitat. Aquí a Palma també s'han fet actes de rebuig on s'han plantejat preguntes com aquesta. Ese cambio de nombre entre el Día de la Raza o el Día de la Hispanidad, si supera lo que es ese prejuicio racial que se tiene, esa manera de vernos a nosotros como si todavía nos estuvieran descubriendo. També s'ha posat un poc de llum sobre els orígens de la festa, que data del segle XIX i que la República va treure del calendari. El franquisme la recupera, però no és mai la primera ni la més important. Celebren més el Dia de la Victòria, l'1 d'abril i el 18 de juliol, el Dia de l'Alzamiento Nacional. La fan, però no està en primera fila. I qui intenta col·locar-la en primera fila és la democràcia. A partir de 1981, fent-li una rentadeta de cara, però tampoc se n'acaben de desfer, perquè és més o menys el que celebrem avui, un dia de festa que ningú es manifesta, l'exèrcit desfila. A més de les conferències, el futbol i els grafitis han reunit més d'un centenar de persones a la plaça dels Patins.